Només cal passejar una mica pel Poble Nou per comprovar com està canviant el barri. Un exemple d'aquesta transformació el tenim al barri del Taulat, el nucli més antic del Poble Nou. Per saber com era aquest barri, com és ara, com s'ha transformat, tenim a una dona que ha viscut tota la vida en aquest barri. És la Teresa Gisbert. Hola, Teresa. Comentava abans que tu portes tota la vida vivint en aquest barri. De que vaig néixer. Ja eren els meus avis, els meus pares, i ara jo. I tinc nebots, i tinc molta família, que tots som d'aquí, del barri. Per tant, tu has viscut en primera persona com el barri era abans i com és ara. I com és ara, sí, sí. I quin canvi, nena. No és el mateix, eh? És que això ho he dit, és si me l'han canviat, eh? Anem a dar un botet, que t'ensenyaré coses. I tu, Teresa, com recordes aquesta zona de quan tu eres petita? Mira, això amb tot just, les vies del tramvia. Hi havia les vies del tramvia. Ai, i mira, i aquí era el meu col·legi. Aquí aquesta raconada, que hem fet una casa nova, era el meu col·legi. Només hi vaig anar dels 6 als 12 anys. I aquesta zona ha canviat molt respecte a quan tu eres... No, aquestes casetes sempre han estat igual. Sí, aquestes casetes, qui vivia aquí? Ui, mira, no sé, aquí vivia una que es deia Agustina. Ja no em queda ningú, nena, dels que vivien. Un dia vaig venir, que volia veure on anàvem abans a la platja, i si no trobo un senyor conegut ja no sabia on era. Oh, llavors per què anirem a la placeta? Bueno, jo sempre dic Isabel, que no es diu Isabel. Em sembla que es diu Prim. Tu hi venies molt per aquí quan eres jove? Mare meva. I vinc, encara vinc quan fan les habaneres. Ui, mare meva. I a l'estiu, doncs mira, passàvem per aquí per anar a la platja. Ja sembla molt a com era abans la placeta o ha canviat? També s'ha canviat bastant. Home, és igual si tu vols els arbres i això per al terra, el rededor, l'ambient, molt canviat, hi havia pescadors, a la millor hi havia, cosien rets aquí a terra, oi? No sé, ha canviat molt, nena. És que ara, no sé, per comparar les coses del poble, no, és difícil, eh? Sempre fa difícil, no?, trobar una similitud. Vols dir que hi ha un barri que hagi canviat tant com aquest? Així tan de pressa, és molt, aquest barri, el que ha fet. Vaig anar a Cala Vila un dia i dic, mira, per tornar, tornaré per allà. Amb el Liu, i em diu un paleta, senyora, ¿a dónde va? Digo, quiero ir a mi casa y no sé ya ni dónde estoy. Digo, es que no es pot passar. Digo, pues yo vivo al otro lado. Digo, bueno, venga. I el paleta em va passar totes les obres, i que és per aquí darrere on t'han fet lo dels bomberos i tot això, per sortir a l'altra banda, perquè ja em vaig embarrancar allà, que ja no sabia on era. Ai, Déu meu, no pots anar enlloc. Si jo ja no puc anar enlloc, nena. És que en uns mesos que no surtis, jo dic un dia sortiré de casa i m'hauran tret al carrer. Ja, just, ja hi ha les valles, ja hi ha els que piquen. Dic, oh, la mare de Déu. Ja veus les aigues? Oh, i em va agafar un bombardeig allà, nen. Mare meva. Anàvem a buscar el reaccionament amb una veïna meva, diu, acompanya'm a buscar el reaccionament allà a Can Girona. I ens va agafar un bombardeig i hi havia un avió que era de mala idea, feia així i ens ametrallava. I on es van amagar vostès? Mira, et feien posar llarg a terra així a vora els bordillos, si t'ametrallaven, te feien posar a terra a vora els bordillos, que et posessis una fusta a la boca pels estruendos, oi? Doncs va agafar un bombardeig perquè aquí bombardejaven molt. Allà davant de casa meva també va caure una bomba, oi? Però aquí a Can Girona era de por, que podien molt a bombardejar. El meu pare sortia al balcó i deia, venen per nosaltres, perquè veies, les bombes fan així, quan baixen una pendent, ui, tots amagats, mare de Déu. Era, no sé, una vegada em van dir, no li fa por viure al Poble Nou? Per què? Perquè era un barri que naixien totes les revoltes, hi havia tants treballadors. Quant temps vas treballar a Can Saladrigues? Pues mira, dels 14 anys fins als 21 o 22, que ja va començar a anar la feina malament, va ser quan vaig entrar allà al carrer Aragó a fer bombilles. I què feies aquí a Can Saladrigues? Teixir. Primer bitlles i després teixir.
Teresa, què et sembla el que han fet aquí a Can Saladrigues? Molt maco, nena. És... Ha quedat preciós. I mira, quan fem el gimnàs, a vegades m'arrepenjo amb una columna i dic, ai, veu ser la meva columna de quan m'amagava quan la guerra. Perquè a aquest senyor l'Isidro, quan bombardejaven els crios, que diem, érem els més joves, ens feien arrambar les columnes, perquè deien que era el costum més segur. Imagina't si cau una bomba, pobres de nosaltres.